Hola, em dic Oriol López i llegiré el Salm 20. Per al director, Salm de David. Que Javé et respongui el dia de l'angoixa. Que el nom de Déu de Jacob et protegeixi. Que ell t'enviï l'auxili des del santuari i que et sostingui des de Sió. Que recordi tots els teus presents i que faci cendres el teu holocaust. Que et doni el desig del teu cor i que compleixi tot el teu propòsit. Celebrem la teva salvació i en el nom del nostre Déu alçarem els nostres estendards. Que Javé compleixi totes les teves peticions. Ara sé que Javé salva el seu ungit. Ell li respon des dels cels de la seva santedat, amb el poder salvador de la seva mà dreta. Uns confien en carros, d'altres en cavalls, però nosaltres fem memòria del nom de Javé, el nostre Déu. Aquells es dobleguen i cauen, però nosaltres ens alcem i romanem drets. Javé, salva'ns, que el rei ens respongui el dia que l'invoquem.